Bé, anem a començar amb el tutorial de GeoGebra i començarem amb una introducció. En aquest programa veiem que podem diferenciar diverses parts. Aquí tenim una barra de menús, arxiu, edició, vista, opcions, etc. Una barra d'eines amb diferents icones que podem desplegar. Per exemple, si vaig aquí a l'eina circumferència, puc també obrir opcions de circumferència a partir d'un centre i un punt, dibuixar una circumferència a partir de centre i radi, un compàs, etc. I això ho tenim per totes les icones que tenim aquí en aquesta vista. Hi ha també dues vistes ben diferenciades. Aquí a la dreta tenim la vista gràfica, on podem representar els objectes, siguin figures, siguin imatges, textos o el que sigui. I aquí a l'esquerra tenim la vista algebraica, on apareixen les característiques dels objectes que estem dibuixant, siguin les coordenades d'un punt, el que mesura un segment, el que val una àrea, una equació d'una recta, per exemple. La barra d'entrada, aquí la tenim, serveix per introduir les fórmules o comandaments de forma manual. Aquí, per defecte, ens apareix a la part inferior de la pantalla. Si ens interessa que aparegui en altre lloc, hauríem d'anar al menú Vista, Disposició, i aquí anem a col·locar la barra d'entrada a la part superior de la pantalla. Aquí la tenim, que potser sigui més còmode per nosaltres. La vista gràfica es pot moure, com qualsevol objecte, a partir d'aquesta icona, que permet desplaçar la vista gràfica. Si desplaço, també desplacem els eixos. Si ara clico amb el botó dret, puc fer desaparèixer els eixos i la quadrícula. I si m'interessa, puc fer que tornin a aparèixer la quadrícula i els eixos.